Maxisalt neix l'any 2009 i neix a partir de dos aspectes importants, que un és la reorganització del negoci familiar, en el qual vam prioritzar l'especialització en un sol producte, però en aquest cas anant a nivell internacional. L'any 2009 vam aprofitar la conjuntura, de fet va ser a partir de la crisi d'aquells anys en el qual ens va obligar a repensar-nos i vam aprofitar l'onada que hi havia una demanda important en el nostre sector en aquells 2 anys per realment buscar el moment d'oportunitat per ubicar-nos dins el sector de la sal. Nosaltres estem presents en tots els sectors en els quals utilitzen la sal com a part de la seva matèria prima o com a part del seu procés, principalment són la indústria química per la producció de clors i sosa càustica, el sector de gel de carreteres, el sector del tractament d'aigües, la indústria alimentària, ja sigui animal o humana, i altres sectors que poden ser l'alumini, el textil, el petroler, les piscines també, que cada vegada estan agafant més volada. La nostra sal especialment està en els grans sectors que fem, perquè nosaltres som molt forts amb la distribució a l'engròs, diguéssim a granel, amb barcos que poden arribar a carregar des de 5.000 a 60.000 tones que movem per diferents punts d'origen i destinació per tot el món. Nosaltres, dels punts importants, veiem que ens han estat l'obertura de les nostres filials. Nosaltres vam pensar en una orientació molt marcada al mercat europeu des de la nostra seu central, que és Granollers, i a partir d'aquí vam anar creixent a nivell internacional i això va fer que obríssim filials per cobrir diferents mercats, una d'elles a Sud-amèrica, l'altra a Hong Kong, tenim un gran magatzem també a França per subministrar des d'allà i això va fer que siguéssim identificats ja com un subministrador global del nostre producte. Un altre punt important d'inflexió és quan hem passat no només de la distribució, sinó a la creació d'unitats de producció global, en el qual nosaltres integrem ja verticalment tot el que és els costos de producció de la sal i la distribució i també a nivell logístic amb terminals inclús pròpies per carregar els nostres barcos, que això ens ha fet que siguem molt més àgils i molt més competitius en els nostres mercats. Finalment, aquests últims anys, un dels temes que ens ha fet fer un salt, sobretot en el camp de la innovació i en el camp de la millora contínua, és la creació del que nosaltres diem el Salt Innovation Hub, que és un centre de coneixement en el món de la sal, en el qual l'agrupem i posem a disposició de centres de recerca i empreses una base de dades de més de 500 sals de tot el món per la pròpia recerca que fem nosaltres i per la recerca de tercers. I últimament, inevitablement, el punt d'inflexió que està siguent avui en dia és la incorporació de la intel·ligència artificial a la nostra organització i que això de ben segur que està creant un canvi importantíssim no només a la nostra indústria, al nostre sector, sinó a tots els que hi ha. Nosaltres essencialment som una empresa experta en la sal i de distribució global. És a dir, nosaltres som capaços de garantir el subministre als nostres clients des de diferents punts del planeta en diferents modalitats logístiques. Avui en dia això ha sigut molt important degut a la conjuntura internacional, les guerres, a l'Orient Mitjà. Això ha fet que nosaltres, per la nostra capacitat diversificada de subministre a tot el món, puguem garantir que hi hagi clients que les seves fonts habituals siguin en zones de conflicte, puguem continuar entregant el producte des d'uns altres orígens, en les mateixes qualitats i en mesura que es pot, amb els preus també. Però això fa que els nostres clients no trenquin estocs i puguin confiar en nosaltres com un partner fiable amb el subministre del material. Doncs neix amb la necessitat de posar en valor tot el coneixement tècnic
de Maxisal durant tots aquests anys i obrir-lo a la nostra recerca i desenvolupament pròpia, però també obrir-lo a tots aquells centres de recerca i centres de coneixement d'empreses que vulguin fer servir la sal com a matèria prima. Nosaltres posem accés a tot aquest coneixement perquè hi hagi continuïtat en els diferents sectors. Això ens ajuda també no només a consolidar la nostra marca com a experts en el sector de la sal, sinó també a obrir-ho a potencials nous projectes que puguin obrir-se, que estiguin basats en el sector de la sal en el futur. Doncs a partir de tota l'organització, a partir de la creació d'aquest Salt Innovation Hub, tota l'organització ha basculat cap a aquest món de la innovació. No és només crear un departament aïllat, sinó que hem hagut de repensar els processos de cada departament per estar tots alineats cap a una organització innovadora. Això inclou tractar els punts innovants dins de les reunions diàries, la creació de comitès d'innovació on estiguin implicats tots els departaments i, essencialment, també que vingui, diguéssim, dirigit per la direcció de dalt a baix, perquè tota l'organització tingui la mentalitat innovadora incorporada dins del seu dia a dia. La sal, com a un mineral en certa part sostenible, a través de la sal marina, nosaltres ja estem investigant aplicacions lligades per exemple, a les bateries de sodi o al disseny de noves sals especials per a la indústria electroquímica o diferents aplicacions com la microgeneració d'electricitat en entorns freds o la creació d'hidrogen a través de processos fotosensibles. La sal és un producte que és molt habitual a tot el món, però les seves aplicacions encara avui en dia poden ser molt útils per materials avançats en el sentit de que hi ha gran quantitat de sal disponible a un preu molt competitiu. Aleshores, fa que no sigui un material que sigui molt de nicho, sinó que es pot obrir a moltíssimes aplicacions i nosaltres ja ho estem veient. De fet, nosaltres hem creat un avatar que es diu Salty, que és el nostre grup virtual, que és molt actiu a LinkedIn i que recomana noves aplicacions i respostes que puguin sortir en tot l'entorn. És precisament això que diem. Nosaltres obrim tot aquest coneixement a tota empresa externa o centres de recerca que vulguin accelerar la seva recerca amb aquests productes, però el que nosaltres veiem que és molt important en la nostra creació del nostre hub és que tots aquests materials i sals que nosaltres posem a disposició són materials que ja estan a punt per entrar al mercat. És a dir, nosaltres el que veiem és que moltes vegades hi ha molta recerca que comença pel propi producte, però llavors quan està a punt d'entrar al mercat o no n'hi ha prou disponible o és molt car o està logísticament en una ubicació difícil de portar al mercat. Com que nosaltres coneixem quines d'aquestes sals són les que ja, si funcionen en qualsevol investigació o qualsevol nova aplicació, poden entrar al mercat i ja estan a punt d'una manera competitiva. Aleshores, això fa accelerar moltíssim els equips de recerca a descartar aquelles sals que en una etapa posterior ja no tindrien una aplicació immediata o no estarien disponibles per anar al mercat. Nosaltres hem volgut fer, com a empresa que som experta en vendre i en distribuir aquest producte, precisament prioritzar aquelles sals a les quals, si funciona qualsevol recerca que hi hagi, poden entrar directament a un mercat d'una manera competitiva. Aleshores ja és un aspecte molt integrat. La sal té diferents aspectes. La producció de sal hi ha dos grans blocs. Una és l'explotació minera de la sal, de dipòsits salins que podem conèixer nosaltres en el nostre entorn, podem tenir. A Cardona o a Súria s'estan explotant jaciments salins de fa milions d'anys que estan a dins de mines. També en fem servir nosaltres, però cada vegada més estem basculant l'ús i l'aproximació dels nostres clients amb sals més sostenibles com són les sals marines, les quals
s'extreu aquest mineral a partir de l'evaporació de l'aigua de mar per l'efecte del sol i del vent. I això és un recurs que és inesgotable, no? I, per exemple, tenim un exemple amb les salines del Delta de l'Ebre, i nosaltres ja prioritzem aplicacions en aquest sentit de sals per producció de sal marina, no? Llavors, en aquest sentit, també estem invertint en la producció d'aquestes sals en el nord d'Àfrica, amb nous ecosistemes que, a més, també són naturalment ecosistemes protegits perquè creen, en el cas, per exemple, de les aus, són refugis d'aus en els quals els hi donen també un espai per menjar i per tenir, el tipus flamencs que tenim nosaltres les idees en sals marines, i això crea una revitalització d'uns espais que poden ser desèrtics a tornar-los a fer viure com a entorns naturals, no? A nivell també logístic, és una part molt important de la nostra cadena de subministrament perquè, evidentment, nosaltres fem servir barcos granalers que es mouen per tot el món. Aleshores, nosaltres també estem incorporant uns barcos de consum més eficient a nivell de dísels baixos amb sofre, o també estem agrupant barcos més grans per evitar la microdistribució amb barcos menys eficients per tot arreu, no? Aleshores, nosaltres ja estem incorporant aquesta sostenibilitat a la nostra cadena de valor, primer perquè hi creiem i després perquè veiem que és un aspecte molt important que ens demanen els nostres clients. De fet, també ens han atorgat, hem entrat dins del programa de l'IT Green, en el qual ens estan donant unes ajudes o subvencions importants precisament per desenvolupar en aquest aspecte, no? A curtíssim termini, nosaltres vivim un context de gran transformació, com he explicat abans, efectes geopolítics mundials ens impacten directament a la nostra cadena logística, a la nostra disponibilitat de materials. I, evidentment, tot això són reptes, però també són grans oportunitats. I últimament hem de treure a parlar del món de la intel·ligència artificial, que no és una cosa de futur, és una actualitat que estan canviant les organitzacions i els mercats d'una manera significativa i encara ho fa més. Això és una gran oportunitat per nosaltres i ja ens estem posicionant a partir d'aquest aspecte per aprofitar aquesta oportunitat. De manera molt intensa ho estem fent. És una gran oportunitat que veiem. De fet, ja estem basculant tota l'organització cap a ser una organització, no sé si dir-ho post-IA o etapa de l'IA, amb aquestes eines totalment integrades. Primer, el que hem fet és repensar estratègicament com serem nosaltres i com serà el nostre sector una vegada implantada la IA. Després ja estem posant recursos humans i tècnics per la implementació dins de tots els equips i hem creat un equip dedicat a la implantació de la IA d'una manera ordenada, coherent i lògica per entendre finalment com podem aterrar-la dins dels nostres processos i realment continuar sent una empresa líder en el sector, havent integrat tota la intel·ligència artificial a la nostra manera de treballar. Aleshores, això ens haurà de continuar ajudant a ser una empresa més sostenible pel medi, per les nostres persones i, evidentment, econòmicament rentable, que és el que nosaltres volem també en el futur. El clúster fa temps que el seguim, les activitats del clúster, i ja teníem una mica la idea d'entendre que el nostre material pot ser un material, i de fet s'està veient en diferents sectors, que pot ser un material molt actiu en les noves aplicacions, no? El fet de completar la creació del Salt Innovation Hub ja ens ha fet agafar la confiança per entrar en el clúster i realment presentar-lo com a un centre per poder donar accés a aquesta nova recerca al voltant de la sal. La nostra idea també és compartir aquestes experiències amb empreses o centres de recerca per entendre com desenvolupen les noves aplicacions amb diferents materials i com la sal podria també
formar part d'aquestes noves aplicacions i nosaltres ens agrada definir-nos com a experts i val a dir-ho, experts mundials en aquest tipus de producte i a partir d'aquí veure quines sinergies es poden posar en marxa amb els altres membres del clúster.